Només algú que hagi viscut als carrers d'una ciutat en condicions de pobresa pot ser conscient del que signifiquen les llambordes, els portals de les cases, els maons i les finestres. Al carrer, fora d'un vehicle, totes les ciutats modernes són violentes i tràgiques. La violència de què parlen els mitjans de comunicació i els informes policials és en part el reflex d'una altra violència, més contínua, més antiga, però ignorada. És la violència de la necessitat diària dels carrers, de la qual el trànsit n'és l'expressió simbòlica. De cancel·lar, atropellar, fins i tot la història més recent dels qui hi han viscut i dels qui encara hi viuen. Ralph Fasanella va néixer a Manhattan el 1914 en una família d'immigrants del sud d'Itàlia. El pare, que es guanyava la vida com podia venent gel al carrer, era de Bari, una ciutat que no oblidaré mai. Al principi, les imatges de Manhattan pintades per Fasanella no semblen gens tràgiques, i aquesta és la primera mostra de fins a quin punt són precises, perquè la tragèdia, perquè pugui ser percebuda com a tal, demana una exempció temporal de la vida quotidiana. Un permís compassiu que la ciutat moderna no concedeix. Els quadres de Fasanella són precisos en molts sentits. Hi apareix el cel típic de Nova York, altíssim i distant, la llum del qual, tanmateix, amb prou feines es distingeix de la que reflecteixen les aigües de la badia, del Hudson i de l'East River, i totes les llums, per molt brillants que siguin, sembla que estiguin filtrades a través d'una gasa. Els colors de les façanes de les botiguetes i d'altres edificis pobres són com els de teixits de cotó barat descolorit, o la manera específica amb què la densitat de la població treballadora s'hi fa sentir. L'illa de Manhattan és un model metafòric enorme de la compressió d'un vaixell ple d'immigrants que ha amarrat i que no salva mai. Cada pis és com una cabina. Cada metre quadrat de carrer és un pont de la coberta. Els gratacels d'oficines en són el pont de comandament. Harlem i altres àrees en són la bodega. Hi ha alguns motius pictòrics que expliquen per què Fasanella assoleix una versemblança tan extraordinària, tot i que no aclareixen la singularitat d'aquest assoliment. Segons els estàndards professionals, la perspectiva de Fasanella no té cap coherència. Constantment s'adapta al proper punt de vista. En comptes de ser una perspectiva estàtica, n'és una de mòbil. Penso en el fantasma de Tony Godwin, a qui li encantava caminar per Manhattan. I la mateixa inconsistència creativa determina el nivell de la mirada. Les coses es veuen cara a cara, com a la vorera o des de dalt, a l'alçada aproximada dels terrats. Aquests deuen ser els dos nivells des d'on el pintor devia observar el món quan era petit, mentre jugava al terrat, al costat de la roba estesa, o al carrer, al peu de les escales d'incendis. La tria del nivell depèn del que el pintor estigui descrivint. La gent, fins i tot, si estan lluny, la veiem cara a cara, al trànsit, des de dalt, les finestres dels pisos com si fossin la mateixa alçada, el pont de Brooklyn des de sota, però el riu des de molt amunt. Així doncs, cada quadre ofereix no pas una visita instantània ni una postal, sinó una amalgama d'experiències visuals, una seqüència de records. D'aquí prové la versemblança. D'aquí prové el fet que els qui han viscut en aquests carrers en reconeguin cada racó, tot i que Fasanella se'ls hagi inventat. Ara bé, una ciutat moderna no és solament un lloc. També és, ben abans de ser pintada, un seguit d'imatges, un circuit de missatges. Una ciutat ensenya i condiciona per mitjà del seu aspecte, façanes i traçat. No hi ha cap ciutat que ho faci d'una manera més dramàtica que Nova York, que durant uns 50 anys, entre 1870 i el 1924, va ser el punt d'arribada i el primer allotjament per a milions d'immigrants provinents de petites ciutats, pobles o guetos llunyans. Els que acabaven d'arribar a la ciutat els demostrava el que havien d'oblidar i el que havien d'aprendre. Ningú no planificava el que Nova York havia d'ensenyar. Les lliçons les impartia per mitjà de l'exemple. Sent tal com era, ja establia les seves lleis. En un nivell profund, els quadres de Fasanella parlen d'algunes de les lliçons que la ciutat, només amb el seu aspecte, ensenyava com si fossin lleis. El tret més recurrent de l'obra de Fasanella són les finestres. La ciutat li parla per mitjà de les finestres.
Finestres de pisos, de fàbriques, d'oficines, d'aparadors. En els blocs de pisos les finestres són tan repetitives com els maons, per bé que totes són diferents. De vegades algú s'hi aboca per mirar, però les figures que hi ha a les finestres són diferents a les del carrer. Aquestes últimes tenen la seva pròpia silueta i caràcter. Fasanella té molt bon ull per als caràcters. En canvi, les figures que veiem darrere, les finestres, no són res més que un senyal dins del rectangle del marc. En el gran tríptic de Manhattan, tot l'alçat de la ciutat consisteix en finestres emmarcades, intercalades en tanques publicitàries que recorden grans finestres. Cada finestra emmarca el lloc d'una activitat privada o social. Cadascuna conté el traç d'una experiència viscuda. Tot el tríptic reuneix la suma d'aquestes traces d'experiència, que estan agrupades segons una llei d'acumulació visible, maó a maó, pis a pis, finestra a finestra. La família és a de Fasanella. Al centre veiem la mare. A la paret de la dreta hi ha un dels retrats que l'artista va fer del pare, el venedor ambulant de gel, crucificat en una paret de maons, amb el cap entre les pinces que feia servir per treballar. A la paret del fons hi veiem un segon retrat, ara de la mare amb la germana de l'artista i ell mateix drets damunt unes cadires davant d'una altra creu de fusta recolzada en una paret de maons entre les finestres. Totes les persones i objectes d'aquesta cuina donen testimoni del que passava en el si de la família, però la manera com està pintada, i aquí es comprova la fidelitat a l'experiència del mètode de la pintura primitiva, la manera com està pintada fa que tot el que conté sigui coherent i homogeni amb els murs exteriors i les construccions verticals que l'envolten. El linòleum està pintat com un mur de carrer. El menjar del prestatge, de l'armariet, està disposat com en un aparador d'una botiga. La bombeta com un fanal. El comptador d'electricitat com una boca de rec. Els respatllers de les cadires com baranes. Objectivament, a Manhattan hi ha espai, però es tracta d'un luxe escàs i enormement valuós. De vegades, Fasanella inclou una tanca publicitària que anuncia irònicament espai lliure. Ara bé, aquest luxe d'aquest espai no és habitable, només ho és en termes purament físics. Què l'ha fet fora? Què fa que la cuina familiar només sigui un armari al mig del carrer? Les respostes no són només les primeres que ens venen al cap. Sobrepoblació, pobresa i inseguretat. Aquests fenòmens també existien al camp, i tot i així, la casa de pagès encara es podia considerar un recinte protegit, un refugi. El que va destruir i envair l'interior dels blocs de veïns va ser uns processos econòmics encara més primaris. La llar no era cap magatzem, al contrari, el magatzem era el lloc on cada dia havies de comprar el que calia per viure, que s'havia de pagar amb hores de treball assalariat. El temps de la ciutat, el temps de les hores de treball, dominava totes les llars. No et podies refugiar d'aquest temps. La llar mai no ha contingut els fruits de treball, un excedent de béns o de temps. La llar és una casa d'hostes i prou. Als anys 20, Brecht va escriure un poema titulat sobre l'impacte esclafador de les ciutats. Acaba així. Tan curt era el temps que entre el matí i el vespre no hi havia migdia. I a l'antic terra familiar ja hi havia muntanyes de ciment.